Bé, sovint ens trobem aquí a la botiga amb molta gent que ens proposa que el cava li agrada prendre'l molt, molt, molt fred, no? Inclús d'una estona de congelador i que realment estigui pràcticament frapé. És important explicar-li a la gent, doncs, que realment depèn del tipus de cava i amb la majoria dels caves que estiguin ben fets, això ens perjudica en el cava, no? El que ens fa prendre el cava molt fred, la sensació que ens dona és de menys acidesa en boca i ens agafa més densitat i per tant perds molt la capacitat aromàtica del cava. I amb caves molt complexes, com pugui ser aquest Verdier Amor, doncs Exacte. és una llàstima, no? Aquest és un cava que està fet amb xarel·lo, macabeo i parellada i porta una punteta de garnatxa negra que li dona aquest toquet molt més aromàtic, a part de que és un cava que no és gens àcid, és molt cremós. Llavors, si el prenem a molt poqueta temperatura, ens perderíem tots aquests Tots aquests matisos matisos, petits de fruiteta exactament. vermella, de maduixeta Exacte. de bosc. Més, ens agrada també prendre el cava amb una copa més oberta, perquè també és una manera de poder potenciar aquesta part aromàtica que té el cava. I no es perd el carbònic. No, no es perd el carbònic. Perfecte. No tinguem por, eh? Doncs ho tindrem en compte. Exacte. Moltes gràcies, Gemma. Xin, xin. Thank you.